El passat cap de setmana, Sant Pol de Mar va celebrar la 23a edició de la Fira Alternativa, un dels esdeveniments habituals al poble i que sempre compta amb una gran acollida. Ubicada al Parc de Can Vilar, la Fira ofereix activitats totalment gratuïtes en diferents espais. A uns es promocionen productes alternatius, a uns altres es duen a terme xerrades i debats i al darrer s'ofereixen activitats lúdiques per als més petits. M'ha agradat bastant els concerts de nit, especialment, i les xerrades estan molt guais. Ahir vaig estar en el de Mare Mortum, que va ser superinteressant, uns ponents molt bons. Bé, doncs, jo acabo de venir per primer cop aquest any, sí que l'havia escoltat moltes vegades que es feia aquesta fira, i he estat fent una visita per els diferents espais, les diferents parades, i penso que és interessant perquè hi ha coses diferents que en els jocs normals no es trobes, i per tant jo penso que és important que es facin aquest tipus de fires. Per tant, jo crec que és un encert fer aquesta fira i espero que molts anys es pugui repetir. Una iniciativa que se celebra de divendres a diumenge i que aquest estiu ha fet 23 anys. La fira atrau a tot tipus de gent gràcies a la gran diversitat de paradetes i activitats que es realitzen durant el cap de setmana. Nosaltres som les dones de la Vallalta, és una associació de dones d'aquí de Sant Pol. Posem una taula informativa a totes les fires i a l'alternativa també no hi faltem. I és més que res per informar dels tallers que fem, les activitats. Bé, és una fira ja molt arraigada a Sant Pol. Ve gent de molts llocs per conèixer aquesta fira i la veritat és que dona molt bon ambient, les criatures s'ho passen fantàsticament i bé, m'agrada, a nosaltres ens agrada venir. Un any més, l'esdeveniment ha estat un èxit i s'ha consolidat com una de les activitats destacades de l'estiu a Sant Pol de Mar.